Bé, Mireia, ens tornem a trobar per celebrar el Per molts anys, Per molts anys 2024. Ja saps que és un programa que dediquem a la nostra gent gran, però el més important de tot és que tot i cada una de les activitats la realitza la gent gran que participa a totes les activitats que tenim als nostres equipaments. Per tant, molt contenta d'aquesta participació. Crec que serà una setmana que gaudirem molt de moltíssimes coses i que espero i desitjo, com sempre, complirem tot el Mercat Vell, el Can Gomà i tot els espais on farem, gaudirem d'aquest programa. Te vull agrair de tot cor aquesta aposta que tu fas per la nostra gent gran. Crec que és importantíssim no aparcar a la gent gran, sinó continuar amb la seva experiència i la seva activitat. Per tant, com gaudeixes tu d'aquesta setmana de la gent gran? Gràcies, Anna. Doncs la gaudeixo amb moltíssima alegria. Com bé saps i com bé has dit, estem en una setmana molt important per la ciutat de Mollet, que és la setmana de Per molts anys, una setmana on la gent gran és l'autèntica protagonista de la nostra ciutat. Agraït a tu, com a regidora de gent gran, tota l'activitat que feu durant tot l'any, perquè al final l'objectiu és aquest, no? Que la gent gran participi de totes les activitats de Mollet i que la tinguem una gent gran molt activa i molt participativa, com és la que tenim. Jo només he de donar-vos les gràcies per el tema que heu agafat aquest any, que és, jo crec que és essencial i superbonic, que és el tema de saborim la vida, perquè al final la vida és això, no és com la cuina de molts ingredients, cadascú amb els ingredients que vulgui, però amb un objectiu molt important, que és l'objectiu de ser feliç durant tota la vida, independentment de l'edat que tinguis i, evidentment, també ser feliç quan ets una persona gran. Jo desitjar-vos a tots i a totes doncs, que passeu una fantàstica setmana per molts anys i que, com deia, sigueu molt feliços. Repeleu-vos, noies. 3, 2, 1, entrem. Estem en rigorós directe aquí a les portes de Mollet Chef, on avui tindrà lloc el càsting. Estarem molt pendents de tot el que passarà avui. No us ho podeu perdre. Aquí, en el nostre programa, mentre tu duermes la siesta. Pablo, anem a fer alguna entrevista. Hola, com esteu vivint aquesta experiència? Uf, amb molts nervis. Molt bé, penso guanyar aquest càsting. Sí, clar, guanyaré jo. Sí, bueno, estimats candidats. El plat que farem avui serà una esferificació d'ou amb fum de tomàquet sobre una base d'aromes d'arna. No sé carita que toma, No sé què farem avui, per això no té ni cap ni cabeza. Però què estan fent? No ho sé. Això que estan fent servir és un trepat? Ponelo todo aquí, ¿vale? Vale, hecho. Tot al seu lloc. Marxem. Mama, ¿quieres dejar eso que encima no van a ser el càsting? Bé, què passa? I a ell no li diu res? Luisma! Claro. Ella sí pot, Y yo no. Claro, como el Luisma no se entera de nada... Pero yo, ¿por qué no puedo tener una familia que se sepa comportar? ¿Qué tal, familia? Avui aprendrem a fer una recepta diferent, que és una truita de patates. Carai, molt original. No podríem fer una cosa diferent, més arriscada? És clar, és que la farem a les flames directament, sense paella. Ah!
Oh, no, foc! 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 No sé on és, quin gos! Foc! No sé, però per tu què? No és el meu gos! S'està incendiant! Sí, no truca! Adéu! Adéu! Ja venen, ja venen! Ja venen, ja venen! Pablo, grábalo todo por tu vida. Candidats, avui no cuinarem. Farem una classe explicativa de com cuinar per aconseguir 5 estrelles de la guia Chaquetín. Tots teniu un dossier. Però, che, aquí pone un vaso entero de sal. ¿Por qué tortillas sin huevo? ¿Por qué un pastel sin ningún ingrediente? No tiene sentido nada de esto. ¿Sopa de ajo sin ajo? Yo no entiendo nada. ¡Ay, pequeños saltamontes! ¿Quan us queda per aprendre? Aspirants, quan soni la senyal, podeu agafar els ingredients per preparar els vostres plats. Us avisem que no n'hi ha prou ingredients per tothom. Així és que haureu de ser més ràpids que els vostres companys. Suerte y que empiecen los juegos de la compra. En aquesta prova, la puntuació l'aconseguireu amb el veredicte dels nostres il·lustres comensals. Heu de servir a l'entrada el segon plat, els postres que heu preparat. Rebrà la màxima puntuació qui aconsegueix sorprendre més els nostres comensals. Sí, sí. No sé jo si això deu ser gaire sa, eh? Té bona pinta. No, no. Ara? Però si se fa molt sí. Suposem que sí? Sí, sí. Tendrà, no sembla, eh? Vols dir? Jo veig... No. Oh! Oh, que bo! No és el plat. És que no tinc gaire gana. Ho sento. Pablo, enfoca això. En la prova dels comensals s'ha produït un inesperat incident que ha provocat la indignació dels convidats. Ens pot explicar què ha passat? Jo us puc explicar la veritat. Jo ho he vist tot. Qui l'han liat parda? L'han liat parda. Jo no ho sé, no he dit res, però he vist que es barallaven i també m'hi he afegit. No crec que traguem l'aigua clara. Pablo, marxem! Aspirants, aquesta és l'última prova del càsting. Teniu la sort de poder aprendre de la gran mestra rebostera, Sílvia Weinstock. Us ensenyarà el difícil art de l'escultura amb xocolata. La vostra missió és aconseguir que els vostres postres siguin el més semblant amb aspecte i sabor del que ens ha dut la mestra. Heu tingut sort. L'escultura que haureu de fer és la més fàcil. Tens una broma, oi? A veure, fàcil, fàcil, el que seria fàcil. Home, pitjor ho és haver fet el Palau de Versalles a davant real. I això com ho s'ha de fer? Amb un pic on hem parat? Comença el compte enrere. Aspirants, ja podeu començar. Tenen 10 minuts. Aspirants! Últim minut! S'ha acabat el temps! Anem a veure a
sóc incapaç de puntuar això. No hi ha cap que se li sembli ni de lluny a la meva escultura. I ara què fem? No ho sé, però hem de decidir un guanyador del càsting. Ah, se'ns cau el programa. Ràpid, jurat 3. Digueu això que us diré com si fos cosa vostra. Tinc una idea. Bé, hem estat deliberant i hem arribat a la conclusió que la guanyadora del càsting Mollet Chef 2024 és... Tots preparats, que soni la música. Ja pot entrar la sorpresa. Que tot aquest càsting ha estat una broma de la càmera oculta, perquè sou unes persones meravelloses. Heu aguantat aquesta broma amb molta paciència. I amb aquesta sorprenent revelació de que tot ha estat una broma de càmera cuita, acomiadem el nostre reportatge per a Mientras tú duermes la siesta. Grábalo todo, Pablo, por tu vida.